Hola, nosaltres som Jaume, Abril i Rocío. ens trobem a Villafranca i avui Roberto ens ensenyarà coses de la pedra en sec i de la ramaderia. Comencem. Buenas, ahora estamos en el tino Roberto. Bé, la rabereta. Què fas quan crien les ovelles? Pues, quan crien les sols ficar un puestet a part perquè així no tinguen tant de menjar, perquè diuen que si mengen molt la llet és molt forta i després els corders es poden escagassar. Va molt... al centre la llet tan forta que perquè estiguen més tranquils i que no s'escagassin davant. Cada quant de temps poden criar les ovelles? Solen ser cada 5 mesos, 150 dies o 154, més o menys. I solen criar una vegada a l'any o dos, lo normal seria una, anant tot bé, perquè si no també les explotes molt. I què passa si una ovella no vol el seu corder? Pues la solen agarrar a part i li solen donar un biberón, potser d'una cabra o algo, a alimentar-la. O en pols, es fa en aigua calenta i se li dona un biberón. Aquest ofici el fas perquè t'agrada molt o per obligació? No, perquè l'afició de tota la vida d'animals, pues, algo més. L'afició als animals, pues, va passar el rato. Hem vist que tens moltes pares de pedra i bueno, si ens podries explicar un poc com les fas? Sí, mira, ahir sol fer primer un solament en terra, faig en l'aixà i una llaona, el llevo a la terra i busco la roca i després ja es començo a ficar pedres aixina planes que se traven d'unes a les altres i aixina, això és tipus un puzzle, és ficar una llarga i una curta i després al revés per anar travant-lo tot perquè s'aguante i quan s'arriba a una altura que uno vulgui, un metre o això i després ja se fiquen les aleres damunt de la paret per acabar-les, per aguantar les pedres perquè s'aguanten tot de pesa. Quines ferramentes sols gastar quan treballes així a la pedra? A la pedra sol que agarrar una aixà per sostovar la terra i tot això, després una llaona i un canasto. I després ja el martell de paredar i anar buscant pedres que siguin boniques, la cara més bonica davant, tipo esta, pues, para no embolicar, que hi ha molta gent que, ui, aixina és adelante, aixina se sol quedar molt falsa, se sol ficar aixina, de punta, la part estreteta davant, i aixina aguanta més la paret, també. I pedra i cascall, per treballar-les totes i avant. Tu que treballes en la pedra, què has fet més a part de parets de pedra? Pues l'altra vegada vam fer una caseta de pastor que diuen antes, redona, per amagar-se quan plovia la gent. Després també vam restaurar la nevera d'Ares, que està el teulat tot afonat i les parets se van afonar a la meitat i vam restaurar tot a base de pedra en sec i tot com se feia antigament, per poder-lo restaurar i avant. Moltes gràcies pel teu temps. A vosaltres per vindre a preguntar. Mira si he corregut res, mira si he corregut res, que he estat en Alfarrasí